La biblioteca de metadata per Marta Clua. Encetem un nou any i de ben segur que tothom ha fet llista de bons propòsits. Fer una vida més saludable, millorar l'anglès, llegir més llibres... Molts dels nostres propòsits són individuals i no interpel·len a ningú més que la nostra voluntat de dur-ho a terme. Però també ens hem de fer propòsits globals, com tenir més cura del nostre entorn, consumir menys i reciclar més. Ser o no ser sostenible ha deixat de ser la gran pregunta corporativa. Ser sostenible és ara una obligació i s'ha de deixar de veure com una cosa negativa per passar a considerar-ho una oportunitat en què les companyies contribueixen a l'avanç i no a l'enfonsament global. Com era de preveure, la crisi climàtica ha arribat a un estat més que avançat i aquesta ha agafat de les orelles a les empreses per posar sobre la taula un nou concepte, ESG. El terme ESG fa un pas més endavant respecte a la responsabilitat social corporativa. Les sigles ESG són un acrònim de Environmental, Social and Governance, medi ambient, societat i govern, 3 eixos d'acció que uneixen diferents requisits, els quals, en funció del seu compliment, proporcionen més o menys possibilitats d'èxit a les companyies, generant rendibilitat i aportant valor als consumidors i a la societat. L'ESG afecta a les grans, les mitjanes i les petites empreses. Les bones pràctiques suposen un punt d'inflexió pel que fa a la lluita contra el canvi climàtic, un trampolí cap a l'avanç positiu i un alè per a les noves generacions. Avui us vull recomanar un còmic juvenil que ens planteja un futur que ben bé podria ser el nostre si seguim donant l'esquena a la sostenibilitat. Es tracta de No-Oceà, el primer volum de Atari i Tika, d'en Ricard F. i que ha editat Mai Més. Us faig una breu ressenya de la història. Ens situem en un món futur on l'augment del nivell del mar ha desfigurat Europa i l'oceà, tal com el coneixem, ha desaparegut i ara el que tenim és el no-oceà. Els recursos naturals s'han esgotat i la societat viu sotmesa en una dictadura neoliberal que rep el nom, sistema, i els conflictes socials són l'ordre del dia. L'Atari és una jove que va viure i veure l'assassinat de la seva mare quan ella era petita i aquest fet l'ha condicionat sempre. Per això, quan arriba a la seva adolescència, començarà a lluitar contra la injustícia social que pateix. Coneixerà a la Tika i juntes iniciaran una aventura sense fi. Aquest és el primer volum d'una història de caire distòpic i cyberpunk que ens serveix d'introducció al món plantejat per l'autor i que ens permet conèixer com viu aquesta societat, quins gadgets tecnològics s'han desenvolupat, com s'organitzen les ciutats i, sobretot, els conflictes als que hauran de fer front les protagonistes. L'oceà ens presenta un planeta Terra a les últimes, amb grans corporacions que actuen com a estructures militaritzades i, per contraposició, grups revolucionaris que lluiten a l'ombra per trencar aquest domini dictatorial que ofega a la societat i només beneficia als més rics. En Ricard F. ha creat un univers molt potent, no només visualment, que és una meravella i resulta molt atractiu i impactant, sinó també la història que ens explica, que té un ritme trepidant, és entretinguda i àgil i està amanida amb uns girs de guió d'allò més interessants. L'oceà, a més, té un contundent missatge polític, social i ecologista que ens ha de ressonar a joves i no tan joves, perquè els canvis són necessaris i han de fer-se amb la mà de tota la societat. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.